Amb aquest vídeo anem a fer repàs de continguts de llenguatge musical. Les notes són els sons que hem de tocar o cantar i que escrivim en una pauta. Anem a recordar els símbols que coneguem i les notes que hem après. La música l'escrivim en un pentagrama, que és una pauta que té 5 línies i 4 espais. Abans d'escriure les notes, sempre hem de posar la clau de sol, que és el símbol més important del llenguatge musical. Sense ella no podem llegir les notes al pentagrama. El pentagrama té, com hem dit, 5 línies i 4 espais i tenim que comptar començant des de baix. De manera que, com veuràs a la imatge, el primer espai i la primera línia són els que estan baix de tot el pentagrama. Les notes les podem escriure damunt d'una línia, com aquestes, o enmig de dues línies. Aleshores direm que estan escrites en espai. Com aquesta nota, que està escrita damunt d'una línia i es diu nota en línia, mentre que aquesta està enmig de dues línies i es diu nota en espai. Ara anem a recordar les notes que hem après aquest curs. La primera nota que vam aprendre s'escriu a la segona línia i és la nota sol. Després vam aprendre la nota que s'escriu en la primera línia del pentagrama i és la nota mi. I l'última nota que vam aprendre és la nota la que s'escriu al segon espai del pentagrama. És a dir, sol segona línia, mi primera línia i la segon espai.